cosa així. És gat de Schrödinger, això, una altra vegada? És gat Tornem amb el puto gat aquest? Totalment, és el gat. És el gat. És a dir, mort i viu, zero i u. Mort i viu, zero i u, la superposició és un fenomen quàntic que desafia bastant la intuïció. Vale? És difícil d'entendre. Si ara te l'explico, si no l'entens, tranquil·la, perquè jo tampoc. Vale? O sigui, una intuïció no la tinc, sé el que passa. Estar en superposició vol dir estar entre dos estats. Vale? Vol dir estar entre dos estats alhora. És a dir, que els cúbits estan entre el 0 i l'1 a la vegada. Vale? Això vol dir que pot estar a mig camí, un 0,46 del 0? No vol dir que pugui agafar un valor entre 0 i 1. Vol dir que està a 0 i 1 alhora, però amb diferents probabilitats. Si, per exemple, un cúbit pot estar, no sé, 30% 1, 70% 0. El gat de Schrödinger podria ser un cúbit. Seria més senzill. Així no hi ha el tractament animal. No, que va, pobra bèstia.